Quatre empreses de Ciutat Vella es comprometen a col·laborar amb l'Ajuntament de Barcelona per fer millores al districte. Ho fan a través d'aportacions econòmiques d'una part o de la totalitat del cost de projectes del consistori, que beneficien tant l'activitat econòmica com la vida veïnal de la zona. La inversió més gran la fa l'hotel Ola, amb 300.000 euros, per urbanitzar el Triangle Comtal, situat tot just a davant de l'edifici. Amb aquesta obra, que ja està en marxa i que té un cost de 550.000 euros, es transformarà l'espai en una petita placeta d'ús exclusiu per als vianants. Per altra banda, la Universitat Blanquerna Ramon Llull aporta 6.000 euros per millorar la connectivitat dels carrers que voregen la plaça Terenci Moix a través de la construcció d'unes escales laterals. Nosaltres contribuïm a una obra que ens ajuda a arreglar l'entorn de la nostra biblioteca, però el que fem és arranjar un entorn al servei de tots els ciutadans. No és d'un ús privatiu per als nostres estudiants. La botiga Quicksilver assumeix el cost total, és a dir, 116.000 euros, pel trasllat cap a l'interior de la botiga de l'estació transformadora que hi havia a la via pública. Per intentar que el passeig no es veiés afectat, al final vam entendre que el millor era agafar part de la nostra tenda i soterrar-ho dins de la nostra tenda. Això significa un perjudici en quant a metres, però també ens dona una visibilitat de la tenda molt millor, el passeig queda molt més maco. Per últim, també es renova la il·luminació de l'espai públic al passeig marítim, a l'alçada de la platja del Somorrostro. El Casino de Barcelona hi contribueix amb 60.000 euros. Gràcies a aquesta gran aportació privada hem pogut passar per davant aquest projecte i potser l'hauríem fet una mica més tard. Un segell distintiu reconeixerà i visualitzarà aquesta nova forma de col·laboració empresarial, un projecte obert a tots els negocis del districte i que pretén consolidar-se al llarg dels propers anys.